me veig presidenta per 4 anys més, primer de tot perquè ho sent, que és una sensació, una vibració que not, a mesura que mos acostem més a la fita electoral, i després perquè té molta il·lusió en continuar tot allò que hem engegat i que queda molt per fer, molt de reptes, molt de projectes, i estic convençuda que són la millor opció possible per fer-ho, per dur a terme en aquesta terra, amb un projecte assenyat, amb un projecte pensat, amb un projecte arrelat a la terra, que crec que som la millor opció. Bueno, jo crec que dia 28 vespre mirarem, analitzarem els resultats, i en funció dels resultats decidirem, no? O decidirem, s'obriran camins per poder prendre decisions. Jo sí que puc dir que hem estat còmodes aquests 8 anys amb els pactes que han governat aquesta terra, que han governat Mallorca, que en aquests darrers 4 anys que jo he estat presidenta també crec que hi ha hagut molta harmonia, excepte algun tema puntual, i crec que hi ha una bona entesa. Per tant, crec que podríem arribar... lo important és que puguem arribar a un acord programàtic del que han de fer les polítiques que s'han de fer els propers 4 anys, que no són polítiques només continuistes, també hi ha d'haver polítiques valentes que necessita Mallorca, i per tant és qui ho puguem dur, però jo crec que hem d'esperar el vespre electoral i veure quina aritmètica és possible. També. Bueno, jo sempre dic que la línia vermella que nosaltres tenim en el Consell de Mallorca és el PP i vots. Aquí no pactaríem mai perquè no coincidim en pràcticament res, ni en seus fons ni en ses formes, i per suposat amb una extrema dreta ni prou fer sí, però també tampoc amb el Partit Popular. Ho hem vist aquesta legislatura, no hi ha hagut cap manera ni cap possibilitat d'entesa. Moments també molt delicats, com ha estat una pandèmia i una situació complicada per Mallorca, no ens hem pogut ni posar d'acord en fer un escut social, per exemple, que era imprescindible, no? Per tant, està clar quina és la nostra línia vermella. La resta està tot obert.